Més de 7.500 entitats formen part del tercer sector a Catalunya, un sector que dona feina a més de 100.000 persones, compta amb 240.000 voluntaris i atén les necessitats d'1.700.000 persones. Són les darreres dades recollides sobre l'impacte social i econòmic que genera el tercer sector, unes dades que han obert la xerrada inaugural del curs Tercer Sector i Desenvolupament Econòmic i Social de la Universitat Internacional Menéndez Pelayo Barcelona. El curs, dirigit per la presidenta de la taula del tercer sector, Àngels Guiteras, ha estat inaugurat per l'alcalde de Barcelona. Jo crec que el mecenatge s'ha d'orientar bé i orientar la llei de mecenatge, sobretot amb atenció social, jo crec que és molt important i s'ha de primar d'una manera especial perquè, insisteixo, pues desenvolupa un sector que és un factor de riquesa molt important. Barcelona és una ciutat que ha apostat per les polítiques socials de primer ordre, les ha desenvolupat des de l'inici de la democràcia i afronta una situació sense precedents, prioritzant també la inversió en polítiques socials i l'estratègia compartida per a una Barcelona inclusiva. Durant el curs, que s'imparteix els dies 16 i 17 de setembre al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, es perfilaran possibles escenaris de futur per atendre millor les noves necessitats socials que comencen a identificar-se, com ara l'augment de persones que necessiten ser ateses per aquestes entitats.